Sí, podem començar, Marta? Sí? Molt bé, bon dia a tothom i gràcies per ser avui aquí amb nosaltres. M'acompanya el secretari d'Empresa i Competitivitat, el senyor Albert Castellanos, i aquí després passaré la paraula perquè complementi les informacions que avui us volem donar. De fet, us hem convocat per presentar-vos el balanç de captació d'inversions estrangeres de l'any 2021 per part d'Acció. En aquest sentit, cal tenir en compte que del que parlarem són de projectes materialitzats, és a dir, projectes que ja són una realitat, no d'anuncis d'inversió ni previsions de futur, que també n'hi ha, i en aquest sentit també estem molt satisfets, però avui ens centrem específicament en els projectes que ja s'han concretat. Que ja s'han concretat i que han estat captats per Acció, perquè no el total de la inversió estrangera apareix, diguéssim, en aquestes dades, perquè són els projectes en els quals Acció ha contribuït decisivament, ha ajudat a concretar-los. Per tant, és el resultat directe el que veurem avui de l'actuació del govern. Abans de parlar, però, dels resultats, sí que m'agradaria entrar una mica en la valoració del context en el qual s'ha produït aquesta activitat i en el qual s'han donat aquests resultats. Estem parlant de l'any 2021, per tant, un any molt complex, marcat encara pels efectes de la Covid durant tot l'any, amb més o menys intensitat durant tot l'exercici, però encara, insisteixo, un any marcat molt directament per la situació de Covid. Però malgrat aquest entorn, aquest context, el govern, òbviament, no ha desistit. De fet, s'ha marcat com a prioritat, ha continuat tenint com a prioritat l'objectiu de la captació d'inversió estrangera productiva a Catalunya. Per tant, estem parlant de la captació de projectes, de fàbriques, de centres de recerca i desenvolupament, de centres logístics, d'oficines, és a dir, de tota tipologia d'inversions, que són les que generen, també contribueixen a generar riquesa al país i generen llocs de treball. Per tant, des d'aquest punt de vista, òbviament, aquesta és, insisteixo, una prioritat per part del govern del país. En tot cas, parlem de projectes de diferents tipologies, deia abans, però especialment de base industrial. Ens hem centrat, òbviament, en aquest àmbit, concretament, perquè, com saben, com hem anat repetint, un dels objectius clars del Departament d'Empresa i Treball i, per extensió del conjunt del govern, és impulsar la reindustrialització de Catalunya, la reindustrialització del país. I en aquest propòsit, òbviament, aconseguir inversions estrangeres de base industrial hi ajuden de manera decisiva. Ho hem fet, doncs, per tant, en un context complicat, però amb unes eines valuoses que avui tornem a posar en valor, que és fonamentalment Acció. Ens acompanya la Natàlia Mas, que és la consellera delegada d'Acció, i avui aquestes dades ens han de servir també per posar sobre la taula i dimensionar justament el paper d'Acció en aquest sentit. Insisteixo, un paper que s'ha desenvolupat en un entorn, en un context complicat, en el que ens hem centrat específicament, evidentment, en la recuperació econòmica, en primer terme, i de manera més peremptòria, en ajudar aquesta recuperació de l'activitat econòmica, però també hem treballat en projectes més estructurals, més a llarg termini, detectant aquelles oportunitats de fons. En tot cas, durant el 2021 hem hagut de fer front a alguns elements que ens jugaven en contra, però també, com deia ara, hem procurat estirar, hem procurat aprofitar algunes de les oportunitats que de fons anem detectant. Pel que fa a allò que ens ha jugat en contra, és evident, els primers mesos de l'any encara estaven fortament marcats per la Covid i especialment des del febrer, i això encara continua, també per l'escalada de preus, per la inflació i per l'increment de preus d'una manera
molt espectacular i, diguéssim, amb implicacions molt directes en el teixit empresarial, però també al conjunt de la ciutadania de Catalunya, dels preus de l'energia, dels preus de la llum. A banda de que, com ja hem anat explicant al llarg de tot aquest 2021, això cal sumar-hi les disrupcions en totes les cadenes de subministrament i d'abastiment, que evidentment també ho han posat difícil en l'activitat empresarial en general, però particularment en l'àmbit industrial. I precisament aquesta realitat és la que d'alguna manera ha comportat una reflexió global, però que es concreta molt específicament a Europa i que té unes conclusions que enjuguen en aquest sentit el nostre a favor. Què vull dir? Doncs que hi ha un context generalitzat que afavoreix la relocalització d'inversions, la relocalització de la producció en l'àmbit europeu. Des d'un punt de vista institucional s'està insistint en la necessitat de concretar majors nivells d'autonomia estratègica, de sobirania en l'àmbit productiu, en l'àmbit energètic, en l'àmbit tecnològic, i això són elements que ajuden després a aterrar en un entorn, en una situació que afavoreix la relocalització a Europa i, per tant, projectes d'inversió, especialment a Catalunya, que és un destí molt atractiu, ara ho veurem, per aquests inversors. En tot cas, fet el repàs del context amb els seus punts favorables i els seus elements de complicació, el que hem de dir des d'un punt de vista dels resultats del 2021 és que són uns resultats magnífics, uns molt bons resultats, perquè tot i les dificultats en el context global que ara hem anomenat i que hem anat detallant de manera resumida, tot i això, el volum d'inversions estrangeres captades el 2021 pel govern de la Generalitat de Catalunya mitjançant acció ha estat el més alt de la història. Tenim dades des del 1985 i en tota aquesta sèrie històrica el 2021 se situa en l'any que presenta unes millors xifres. En concret, el govern de la Generalitat de Catalunya ha captat 612 milions d'euros d'inversió estrangera al nostre país, que suposa un 28% més que l'any 2020. Com deia, és la xifra més alta de tota la sèrie històrica, és a dir, la més alta des de, com a mínim, el 1985. Insisteixo, i això s'ha donat en un context amb ple d'incerteses, amb dificultats, però que ha requerit, perquè l'hem mantingut, l'aposta de l'administració pública, del govern de la Generalitat de Catalunya, que ha mantingut intacta la inversió en aquest àmbit, perquè creiem, òbviament, que és estratègic, que és clau pel futur del país i per la transformació del model productiu que volem liderar. En aquest sentit, deixin-me també donar algunes dades. El volum d'inversió que hem sabut captar, que hem pogut captar a Catalunya, representa una mitjana d'1,6 milions d'euros cada dia. És a dir, si distribuíssim aquests 612 milions d'euros al llarg de tot l'any, això voldria dir que cada dia s'han captat 1,6 milions d'euros. A través de 82 projectes d'inversió estrangera que han generat 3.122 nous llocs de treball. Per tant, 1,6 milions d'euros cada dia de captació d'inversió que s'han concretat en 82 projectes d'inversió que han suposat la generació de 3.122 llocs de treball. En aquest sentit, i en relació a aquestes dades amb el que deia abans, l'esforç d'inversió que fa el govern de la Generalitat de Catalunya, a mi m'agradaria posar també algunes dades en aquest sentit que ajuden a dimensionar quin és el retorn d'aquesta inversió. En aquest sentit, m'agradaria destacar que 2 de cada 3 euros de la inversió captada ha estat destinada a projectes industrials, i que 2 de cada 3 llocs de treball creats a partir d'aquestes inversions són de caràcter tecnològic. Per tant, això que deia del retorn, casa perfectament amb els propòsits, amb 2 dels grans propòsits que té el Departament d'Empresa i Treball,
que estan vinculats amb aquesta transformació del model productiu i que connecten amb la voluntat de reindustrialització del país i de convertir-nos encara més en una referència a nivell europeu i a nivell global en l'àmbit tecnològic. Indústria i tecnologia, les inversions estrangeres a Catalunya ratifiquen aquesta doble aposta. Són xifres, per tant, que demostren, com deia, aquest retorn positiu des d'un punt de vista econòmic, evidentment, però també des d'un punt de vista social. En aquest sentit, cal destacar que per cada euro de pressupost públic destinat a la captació d'inversió estrangera se n'atreuen 221. Per tant, 221 euros per cada euro invertit en l'àmbit de la captació d'inversió estrangera. Una ràtio més que positiva, molt notable, molt remarcable, que val la pena que tinguem en compte. Com també val la pena que tinguem en compte que per cada professional de la unitat de Catalonia Trade and Investment d'Acció es creen o es mantenen 134 llocs de treball al nostre país. Un altre element que també cal destacar. I finalment, també vull esmentar que per cada euro destinat a la xarxa d'oficines exteriors d'Acció, aquesta quarantena d'oficines arreu del món, retornen 38 euros d'inversió estrangera a Catalunya. Per tant, per cada euro que destinem a aquesta xarxa més enllà del nostre país, repercuteix en 38 euros invertits a Catalunya. En tot cas, aquests són elements concrets, objectivables, que dimensionen quin és l'esforç i quin és el retorn que s'obté d'aquest esforç, però també hi ha un altre element que, si volen, és més de caràcter intangible, però que és bàsic també per assegurar que som competitius en l'àmbit de la captació d'inversió estrangera. Em refereixo, òbviament, a la generació del clima de confiança amb els possibles inversors al nostre país, amb aquests inversors internacionals que demostren un interès en Catalunya i que Catalunya respon generant aquest clima de confiança. En aquest sentit, cal dir, i les dades ho ratifiquen, que Catalunya és un soci fiable, que compta amb elements de valor afegit, que són diferencials en relació a altres territoris, que compta amb un govern que ha fet una aposta estratègica per captar inversions, especialment, com abans comentava, en l'àmbit industrial i en l'àmbit tecnològic. Aquests també són elements que cal destacar perquè, efectivament, formen part, encara que sigui d'una manera més implícita, podríem dir-ho així, de la proposta que Catalunya fa al món des d'aquesta perspectiva. En tot cas, torno a insistir, l'atracció d'inversions és una prioritat del govern perquè reforça els ecosistemes productius i ajuda a generar ocupació. Ho hem vist, 3.122 llocs de treball nous, però també perquè ajuda a apuntalar aquells tres elements que constitueixen els tres pilars de l'acció de govern en el Departament d'Empresa i Treball. Òbviament, la inversió és un, com som capaços d'obtenir inversió, en aquest cas estrangera, però no només, sinó altres també palanques que ajudin a fomentar projectes innovadors, la innovació és el segon d'aquests tres pilars, i projectes també que ens ajudin a reforçar l'aposta per la formació, la formació del talent propi de Catalunya, que hem de, òbviament, saber posar a disposició de la transformació de molts sectors productius. Per tant, bàsicament, el que cal dir és que hem orientat aquesta dinàmica de captació d'inversions, inversions industrials i tecnològiques, a projectes que tenen un efecte tractor en el territori, un dels elements que a nosaltres ens sembla que constitueix una oportunitat des del punt de vista del que suposa la reindustrialització del país, és aquesta possibilitat, doncs, de fixar inversions arreu del territori i, per tant, incrementar l'equilibri territorial i social al nostre país. Aquesta és l'estratègia que hem alimentat l'últim any, que hem reforçat des del Govern de la Generalitat de Catalunya, com deia abans, en un context complicat, però amb eines molt efectives. I en aquest sentit torno a dir que avui també és un bon dia per posar en valor la feina que fa Acció, que no només la destaquem des del Govern de la Generalitat de Catalunya específicament, sinó que també a fora es reconeix aquesta tasca. De fet, com saben, fa poques setmanes el Financial Times destacava Acció com l'agència de competitivitat
que té una millor estratègia de captació d'inversió estrangera de tota Europa, de les que són considerades regions grans. Doncs bé, Acció és l'agència de competitivitat que, segons el Financial Times, té la millor estratègia de captació d'inversió estrangera. I això no és només un titular, sinó que són dades concretes que són les que avui volem presentar, les que ja hem avançat i que, en tot cas, ara el secretari Castellanos acabarà de detallar. Moltíssimes gràcies. Gràcies, conseller. En tot cas, si els sembla, el que farem és entrar una mica més en detall de quin és el perfil de les inversions, tant per sector com per origen, com per tipologia de projecte. I més endavant el que també farem és veure en quina mesura aquestes inversions materialitzades el 2021 a través d'Acció coincideixen amb l'estratègia que es planteja a Acció i, en definitiva, el govern de la Generalitat per captar inversió estrangera. En primer lloc, fer l'anàlisi des d'una perspectiva sectorial. Com ha dit el conseller, i crec que això és una de les dades que ens satisfà més anunciar avui, no només la quantia d'inversió de projectes materialitzat el 2021, sinó la seva composició sectorial, no? I en aquesta composició sectorial, com ha dit abans el conseller, 2 de cada 3 euros d'inversió materialitzats el 2021 van a projectes industrials. I, per tant, ens ajuden en aquest procés de reindustrialització, que és una de les prioritats del Departament i del Govern. En concret, 406 milions d'euros d'aquests 611,9 milions d'euros d'inversió de projectes materialitzats són per la indústria. Podríem pensar que això és una xifra casual o anecdòtica d'aquest 2021 i no és el cas. Si agafem una sèrie més llarga, tenint en compte que, com saben vostès, les dades d'inversió estrangera sovint són una mica volàtils o canviants d'un any a l'altre, si agafem el període 2017-2021, les dades d'inversió industrial ascendeixen a 1.411 milions d'euros, que en comparació al període anterior, 2012-2016, eren notablement inferiors, eren de 301 milions d'euros. Per tant, una tendència que es confirma, que no és casual, i que d'alguna manera és el resultat d'una focalització estratègica a l'atracció de projectes industrials. Per tant, una font importantíssima de reindustrialització i de modernització del nostre teixit productiu. Si hem de fer una anàlisi una mica més detallats, quins serien els sectors més destacats que protagonitzen aquests projectes materialitzats? Bé, creiem que hi ha un equilibri prou sa entre nous sectors d'activitat que estarien protagonitzats principalment per les indústries digitals, que són responsables del 20% de la inversió de projectes materialitzats, i per altra banda de sectors de perfil més tradicional, però que tenen molt pes a casa nostra i per tant també és normal que protagonitzin aquests projectes, com pot ser la indústria de l'automoció i la motocicleta, amb un 20%, el mateix pes que tenen els projectes TIC, i el 13% de projectes focalitzats en la indústria química. Si fem una anàlisi per origen i no per sector, què veiem? Doncs que es confirma una tendència que és bastant una constant en els últims anys, que és que la principal o el principal origen geogràfic de la major part de projectes materialitzats ve del que serien els mercats europeus, el 57% en concret, seguit per les inversions, els projectes que venen de mercats americans, que representen un 22%. Si ho analitzem amb una mica més de detall, país per país, què veuríem? Doncs que protagonitzen, o diguéssim, estan, per dir-ho així, al capdamunt del rànquing, Estats Units i Alemanya, amb un 16% de la inversió cadascun d'ells. I després vindrien dos països europeus, com són Regne Unit, el 12%, i França, un 11%. En una posició una mica menys destacada, però també notable, apareixen i comencen a aparèixer amb força les inversions japoneses, que no són noves al nostre país, un 9%, però les xines també, que tenen tendència a l'alça, malgrat encara representin aquest 6% dels projectes materialitzats. En general, si miréssim la foto d'una manera una mica més àmplia, el que veiem és que hi ha una diversificació de països d'origen i creiem que això és molt bo, tenint en compte doncs, l'obertura de l'economia catalana
i la necessitat de no concentrar risc en un mercat determinat. Per tant, tenim fins a 22 països d'origen en els 82 projectes materialitzats el 2021. Aquí veieu a la diapositiva una llista dels més destacats, però si miréssim tot el llistat, trobaríem una llista de 22 països diferents. Saltem el que és la tipologia de projecte. Quin tipus de projecte d'inversió ve al nostre país? I aquí destaquen tres categories principals que, de fet, si no fóssim tan precisos, potser els podríem diferenciar en dos. La primera i més destacada serien els greenfields, amb un 37% dels projectes. Què vol dir? És a dir, projectes d'inversió d'empreses que no estaven presents al nostre país. Per tant, en certa manera, el 2021 hem engruixit aquesta llista de 8.900 filials que ja hi ha a casa nostra. Per tant, ampliem la base de multinacionals presents al nostre país, fet que és molt, molt rellevant i molt positiu. I amb una segona i tercera posició, en aquest segon grup, seria el que serien inversions d'empreses ja presents, ja sigui ampliacions d'instal·lacions existents o ja sigui noves inversions. Quin és el matís entre aquests dos blocs de 22%? Quan parlem d'ampliacions, estem parlant d'ampliacions d'instal·lacions productives d'un mateix producte, d'un mateix procés productiu. Quan parlem de noves inversions, estem dient que es porten, diguéssim, nous productes a produir a casa nostra. Un matís menor, però que d'alguna manera explica aquests dos blocs de 22%. Si fan la suma ràpida, i suposo que molts de vostès estan acostumats a fer sumes ràpides, veuran que aquests percentatges no sumen el 100%, sinó que hi haurien altres categories menors de projecte que d'alguna manera no són tan importants en pes com aquests d'aquí, però que completen la llista de tipologies. Quines són aquestes tipologies? Doncs, per exemple, les joint ventures, les adquisicions o les inversions de manteniment o reinversions, per exemple, en renovació de maquinària, que serien altres categories que complementarien, diguéssim, els tipus d'inversions que hem rebut el 2021. Destacar també, en aquest sentit, una dada que és molt positiva i que ens agradaria també que formés part de les dades qualitatives més destacades del que presentem avui, és que és molt positiu, com deia, que la primera categoria sigui la de Greenfield, perquè vol dir que ampliem la base, però encara, o tan positiu com això, és que el 75% de les empreses que han protagonitzat aquests 82 projectes d'inversió el 2021 afirmen que estan plantejant-se fer noves inversions a part d'aquests 82 projectes que han materialitzat l'any passat. Per què diem que és positiu? Doncs perquè, com comentava el conseller, això demostra, diguéssim, una confiança reforçada en que aquestes dades no són fruit, repeteixo, d'una anècdota, sinó que d'alguna manera, diguéssim, han tingut una experiència satisfactòria en el que és la implementació, la concreció, la materialització del projecte d'inversió. Com han entrat aquests projectes? Aquests projectes han entrat per diverses vies, però la principal, d'alguna forma, és la que posa de relleu o posa en valor el principal actiu que té Acció, i que diria que té el govern en política econòmica exterior, que és la xarxa de 40 oficines. Fins al 31% de projectes han vingut o s'han iniciat, han tingut la seva porta d'entrada a través d'alguna d'aquestes 40 oficines exteriors d'Acció i, per tant, d'alguna manera posa en valor la qualitat i, diguéssim, el sentit que té no només tenir presència exterior, sinó tenir professionals qualificats que d'alguna manera entenen la cultura empresarial local, que generen confiança i que són capaços de presentar Catalunya com una localització atractiva per implementar les seves unitats productives. Quines acaben sent les raons d'aquests 82 projectes per establir-se a Catalunya? Són diverses, però també n'hi ha algunes que destaquen per sobre de les altres. En aquest sentit, les teniu al capdamunt de la diapositiva. Segur que no us sonaran, diguéssim, com a novetat, però jo crec que sí que ens orienten una mica en quines han de ser les nostres polítiques a l'hora de treure inversió exterior, que és la primera, la facilitat de trobar talent local, és a dir, perfils adequats per desenvolupar la seva activitat productiva a casa nostra,
però també, i tan important com això, és la capacitat d'atraure'n de fora. És a dir, les empreses consideren, aquests 82 projectes consideren que Catalunya és una localització relativament fàcil o atractiva de cara a atreure talent internacional per incorporar-se a les plantes que s'estableixin aquí. Com altres motius que també apareixen destacats, molt lligats amb aquests, bé, doncs, en primer lloc, la qualitat de vida que d'alguna manera de la qual es pot gaudir a Catalunya, que té molt a veure amb aquesta capacitat d'atraure talent internacional, i, per altra banda, la ubicació geoestratègica de Catalunya des d'un punt de vista logístic, com a porta d'entrada a Europa, etc. A la mateixa diapositiva, vostès tenen alguns exemples d'aquests 82 projectes materialitzats el 2021. Si ens fan dir llistat dels 82 projectes, els direm que no el podem oferir, ja m'avanço, perquè estan sotmesos a clàusules de confidencialitat, però sí que n'hi ha alguns que l'empresa, diguéssim, ha accedit, i alguns de fet s'han presentat públicament, a presentar-los de forma pública. No? I, diguéssim, els hem ficat els logos d'algun d'aquests projectes destacats que s'han anunciat en els últims mesos i són projectes ja materialitzats. Remarcar el que deia el conseller abans, quan parlàvem de porta d'entrada de les inversions a casa nostra, la principal dèiem que eren les oficines exteriors. Remarcar la xifra del retorn que suposen aquestes oficines exteriors en termes d'inversió estrangera, és a dir, per cada euro d'alguna manera gastat o invertit en aquesta xarxa de 40 oficines, hi ha 38 euros que retornen en forma de projectes d'inversió materialitzats el 2021. No? Per tant, tenint en compte que les oficines exteriors no només fan atracció d'inversions, sinó que fan promoció de les exportacions, promoció de la implantació de les nostres empreses a l'exterior, cooperació tecnològica, són dades que ens han de recordar el sentit i el valor d'aquests actius a l'exterior. Si parlem de futur i parlem d'estratègia de futur, hauríem primer de posar en valor o, diguéssim, anunciar també amb cert optimisme els projectes que es poden materialitzar tant el 2022 com els propers anys. I en aquest sentit, deixeu-me anunciar que la perspectiva és francament positiva. Estem en una cartera de projectes possiblement materialitzables de gairebé 600 projectes oberts, que són projectes que estan en diferent nivell de maduresa. Alguns simplement han considerat Catalunya com una possible localització, d'altres potser estan a punt de materialitzar-se, però en definitiva són projectes d'inversió que es poden materialitzar en un futur. De quins països d'origen? Doncs principalment d'Alemanya, d'Estats Units i del Regne Unit com a places, d'alguna manera, que protagonitzen una part més important d'aquests 600 projectes. De sectors, de fet, molt similars als projectes que s'han materialitzat el 2021, és a dir, del sector de l'automoció i la motocicleta, del sector TIC i de la química, que eren, com recorden vostès, si fan una mica de memòria, els tres sectors protagonistes de la major part de projectes materialitzats l'any passat. Això respon o no respon a la nostra estratègia? És a dir, aquesta orientació, aquests 600 projectes, aquests països d'origen, aquests sectors, és el que volem pel nostre país? Jo crec que en bona manera i en bona mesura sí. En bona mesura sí. Hem de pensar, com deia el conseller abans, que estem en un moment que és certament especial, de transformació de molts sectors d'activitat i, per tant, en els quals l'atracció d'inversió exterior, l'atracció d'indústries de fora, pot ajudar a accelerar, a catalitzar, a fer de, fins i tot de líder d'alguna d'aquestes transformacions, no? I a completar cadenes de valor que potser nosaltres no tenim, diguéssim, completes actualment al nostre país. No? Per tant, quins serien els vectors una mica que guien la focalització de la feina de l'equip d'Invest, que en definitiva és un equip modest en persones, però molt qualificat i molt eficient en feina? Doncs serien focalitzar o continuar focalitzant els projectes industrials, en primer lloc. En segon lloc, els projectes amb alt contingut tecnològic. I, en tercer lloc, aquells projectes que fan una aposta més clara
pel que seria la sostenibilitat. És a dir, aquells projectes, per exemple, que estan ubicats en el que són processos d'economia circular, que milloren o que, diguéssim, aposten clarament per la millora d'eficiència energètica, etc. Quins sectors prioritzem? És a dir, d'aquests 600, quins tractem amb una mica més d'interès i posem una mica més de dedicació des d'un punt de vista de capital humà? Doncs principalment els que fan referència a un dels sectors que s'ha de transformar amb més força en un futur, que és el de la mobilitat, per tant el del vehicle elèctric connectat i autònom, incloent tota la cadena de valor, per tant això vol dir també bateries i semiconductors. El sector de la química, que malgrat sovint, des d'un punt de vista d'opinió pública, no ho tenim prou present, és un dels sectors més importants a l'hora de garantir aquesta major sostenibilitat de la indústria. Pensem que fins al 98% de la indústria manufacturera és consumidora d'algun dels productes que produeix la indústria química, per tant, és una indústria d'alguna manera catalitzadora i acceleradora de la sostenibilitat. El sector salut, que com hem vist no només ens garanteix la resiliència com a economia i des d'un punt de vista social, sinó que és un dels focus de major creixement d'startups al nostre país. O la nova alimentació, que de fet formava part d'alguna de les prioritats dintre del marc Next Generation com a aposta de govern. No? Projectes, per exemple, com els de la proteïna alternativa, és un dels projectes amb més capacitat d'irrupció d'aquest sector de l'alimentació a casa nostra. Com a països prioritaris, bé, diré una cosa que és molt òbvia, però és en definitiva la que guia la nostra focalització geogràfica. És a dir, hem d'anar cap als països que tenen major capacitat d'inversió, major capacitat d'inversió industrial i major capacitat d'inversió industrial amb alt contingut tecnològic, que són, bàsicament, Estats Units, Alemanya, Regne Unit, França, Suïssa, Països Baixos, Itàlia i Japó. Quina seria la reorientació a nivell qualitatiu, a nivell geogràfic, respecte al que hem anat fent? Perquè si una mica recorden els noms que els he dit dels principals inversors, això una mica reprodueix la tònica dels últims anys, no? Doncs el canvi de rumb, sobretot, ve en l'èmfasi en el que serien països asiàtics amb alta capacitat d'inversió industrial i alta capacitat d'inversió industrial tecnològica, que bàsicament al mercat asiàtic destacaríem Corea del Sud, Xina i Índia, on hi treballem amb una especial intensitat. Com a tipologia de projectes, quins són els més estratègics, els que creiem que poden aportar més valor? I aquesta anàlisi el fem des d'una perspectiva també de talent, en la mesura que ens agrada focalitzar-nos en aquelles inversions també, no només que generen més inversió, sinó que, com comentava el conseller, que són capaços de crear llocs de treball de major qualificació, no? Llocs de treball de major qualitat. I aquests els trobem bàsicament amb els greenfields, per tant, aquelles que decideixen establir les seves bases operatives de nou a casa nostra, perquè implica, doncs, que hi haurà un pool de professionals qualificats que començaran a treballar a Catalunya, però també les ampliacions i les reinversions d'empreses presents aquí. Moltes d'elles venen de processos que fem de forma habitual i que potser no són notícia, però que són una part molt important del treball d'acció, que són les accions d'aftercare. No? Les accions d'aftercare són simplement mirar que tots aquells projectes d'inversió que s'han materialitzat en els anys anteriors, mirar si tenen necessitats productives, si tenen alguna cosa que els dificulti l'activitat ordinària o, sobretot, si tenen previsió de reinvertir o ampliar la seva activitat productiva a casa nostra. És a través d'aquestes actuacions d'aftercare on detectem aquests leads, aquestes oportunitats d'ampliació d'inversions d'empreses ja presents. Però sobretot l'orientació de quin tipus de perfil, quin tipus de llocs de treball es generen a casa nostra, els aconseguim per, diguéssim, determinar quins són els tipus de centres que ens desenvolupen a casa nostra. I en aquest sentit ja ho havia apuntat, però serien els projectes de Greenfield, en la mesura que aporten, com deia, un pool de personal qualificat en la mesura que són oficines centrals, no? Que tenen la vocació de desenvolupar una activitat al nostre país.
Una tendència que volem consolidar i que de fet estem observant en molts dels projectes, alguns materialitzats, alguns simplement anunciats en els últims 2-3 anys, seria l'establiment de Digital Innovation Hubs, és a dir, de centres de digitalització de tota la matriu de companyies multinacionals que consideren que Barcelona és un lloc atractiu per ficar-hi, diguéssim, el centre d'aquestes estratègies de digitalització. En aquest sentit, serà un dels nostres focus, així com també, evidentment, els centres d'R+D, que també generen llocs de treball d'alta qualitat, i, evidentment, projectes industrials, sobretot aquells que fan una aposta més clara per la indústria 4.0, o com comença, diguéssim, a desenvolupar-se a nivell terminològic, no? La indústria 5.0, que és aquella que no només digitalitza, sinó digitalitza incorporant la sostenibilitat com un dels seus valors centrals. No? Per tant, headquarters, digital hubs, o centres d'R&D, i projectes industrials altament tecnificats com a tipus de projectes que prioritzem per generar llocs de treball de qualitat. I per últim, simplement destacar, com s'ha apuntat abans per part del conseller, doncs que aquest procés d'atracció d'inversions és un procés que no és de resultat immediat, ni molt menys. Quan parlàvem de 600 projectes d'inversió en cartera, d'aquests se'n materialitzaran no sé quin percentatge, però ja us dic jo que no seran el 100%, malauradament, ja ens agradaria, ho intentarem perquè sigui així, però no serà el 100%, i que no són immediats, i que per tant trigaran uns quants anys, com també els que es materialitzen o s'han materialitzat el 2021 han trigat uns quants anys d'alguna manera a concretar-se. Per tant, això vol dir que comença amb un treball de detecció de les oportunitats, bona part d'aquesta detecció doncs ve o bé per part de les oficines exteriors, o bé per part dels nostres, el que anomenem agents multiplicadors, no? Que siguin els consulats, cambres internacionals presents a casa nostra, o despatxos d'advocats, i a partir d'aquí comencem a fer una gestió que anomenem integral del projecte. És a dir, què necessita aquell projecte per acabar decidint que la inversió a casa nostra és una inversió que serà rendible i que no portarà problemes. No? Per tant, simplificar tot el que és la localització industrial, els oferim localització industrial, els facilitem la contractació de professionals i també, en la mesura del possible, accelerem la concessió de llicències necessàries per desenvolupar l'activitat. No? Aquest servei el realitza un equip relativament petit, i dic relativament petit perquè, com ha comentat el conseller, té un retorn molt gran en termes d'inversió i es continua, es completa, com dèiem, aquest procés d'aftercare, que és, diguéssim, no només, diguéssim, deixar l'empresa anar quan materialitza la inversió, sinó assegurar que diguéssim, efectivament, com ens han demostrat el 2021, bona part d'elles, en aquest cas el 75% de les que han materialitzat inversió del 2021, volen o estan estudiant o estan considerant ampliar la seva presència a casa nostra. No? I per tant, per fer-ho, per concretar-ho, doncs, aquests processos d'aftercare i de seguiment són, i considerem que són, fonamentals. Amb això, sense més afegir, jo crec que hem donat una imatge prou completa del que és el perfil de les inversions i de en quina mesura encaixen amb l'estratègia d'inversions que es desenvolupa des d'Acció. Molt bé. Si hi ha alguna pregunta, algun comentari? Sí, hola, bon dia. Miquel Vera, de l'Agència Catalana de Notícies. Sé que no poden dir els noms d'alguns dels projectes inversors que sí que s'han materialitzat el 2021, però no sé si n'hi ha algun que destaca per sobre de la resta per l'import, perquè l'increment sí que és veritat que és bastant avoltat, no? Destaca respecte als anys anteriors. No sé si hi ha algun projecte concret que ha fet la diferència i si ens poden dir, doncs, no sé, l'import o el sector específic al que es va produir. I després, si tenen dades una miqueta per demarcacions o territorialitzades. No sé si Barcelona acaba sent una miqueta l'aspiradora d'aquestes inversions o són inversions que s'extenen pel territori de forma més o menys uniforme. Merci. Sí, aviam, començo pel final. Pel que fa a la diversificació d'aquesta inversió, el 2021, pel que es refereix al 2021, estem relativament satisfets. Aquests projectes d'inversió, aquests 82 projectes d'inversió, s'han concretat, s'han materialitzat en 13 comarques. Per tant, la diversitat territorial és considerable. Però sí que és cert que és una diversitat territorial que encara considerem que està excessivament concentrada en l'àrea metropolitana de Barcelona. Per tant, destacar que una de les prioritats d'Acció és aquest focus, aquest triple vector que comentàvem, no? Industrial, tecnològic,
i sostenibilitat, però també hi afegirem una variable territorial, i això es demostra una mica amb els incentius o amb la puntuació dels ajuts que van associats a algun d'aquests projectes d'inversió, o per exemple el fet que prioritzem molt el desenvolupament de sòl industrial fora de l'àrea metropolitana de Barcelona. No? Per tant, diversificat, sí, 13 comarques, fins a 13 comarques el que és, diguéssim, la localització d'aquests projectes, però encara excessivament concentrat a l'àrea metropolitana de Barcelona. Pel que fa a la distribució d'aquests 82 projectes, jo ara no li puc fer una mitjana, no tinc al cap el que és la mitjana d'inversió d'aquests 82 projectes, però sí que li dic que no n'hi ha cap que destaqui clarament per sobre la resta. Tots tenim molt present, per exemple, la principal inversió que s'ha anunciat últimament, que és Kronospan, a Tortosa. Aquesta inversió no compta com a projecte materialitzat i, per tant, d'alguna manera, la possible inversió que podíem pensar que ocupa molt o bona part d'aquests 611,9 milions d'euros no hi és. Per tant, hi ha una distribució bastant equitativa entre els 82 projectes. Per tant, no hi ha un desequilibri molt gran. La mitjana, bueno, en tot cas, diguéssim, si tenen interès en la informació, potser li podem facilitar, però no és una de les dades que ara mateix tinguem disponibles. Era bé aquestes dues preguntes, no em sembla? Sí, merci. En tot cas, afegir el que deia el secretari Castellanos, que precisament una de les virtuts i oportunitats que detectem en la reindustrialització, és a dir, si el nostre objectiu és reindustrialitzar el país, és, entre altres coses, perquè ens permet també millorar l'equilibri territorial des d'aquest punt de vista. He posat l'exemple de Kronospan, jo crec que és un molt bon exemple de com efectivament la indústria i inversions de base industrial ajuden a aquest equilibri territorial. Per tant, es poden localitzar en el conjunt de la geografia del país i això vol dir revitalitzar moltes comarques que van més enllà del que és estrictament l'àrea metropolitana de Barcelona. És veritat, d'altra banda, que Kronospan encara no s'ha materialitzat del tot, està en el procés, van poder-lo anunciar, estan doncs, desenvolupant-se els treballs perquè pugui ser operativa el més aviat possible, però qualsevol que representa un bon exemple d'això. Fet aquesta referència, més enllà de parlar dels projectes concrets i de les companyies determinades que han fet les inversions, després no tenim cap inconvenient a passar-les, però per no detallar-ho ara, dir que efectivament els exemples que tenim el 2021 són, com deia el secretari Castellanos, molt repartits des d'un punt de vista de la mitja d'inversió, de generació de llocs de treball, però també des del punt de vista dels sectors. Abans destacàvem doncs, quins són els sectors que acumulen més oportunitats d'inversió i en aquest sentit doncs, dir que durant el 2021 hem pogut presentar inversions en el sector de l'automoció. Aquí doncs, podria fer referència a PXXI, no? A Torelló, a Osona, doncs una companyia de matriu xinesa que ha fet una inversió molt interessant en una comarca com Osona, que permet mantenir els llocs de treball associats, en aquest cas, a l'automoció. En l'àmbit de la salut, també hem pogut doncs, conèixer algunes inversions, com la de Lightpoint Medical, una empresa amb un alt contingut tecnològic al voltant del sector de la salut, per tant que també és molt important des d'aquest punt de vista, o darrerament doncs, vam poder presentar els plans d'inversió d'AGC amb el Grat de Mar, una companyia de matriu japonesa. Per posar només tres exemples, insisteixo, després podem passar a un llistat una mica més exhaustiu amb la prevenció, ja ho hem dit abans, de que moltes d'aquestes inversions són projectes que estan subjectes a clàusules de confidencialitat i per tant podem explicar el que podem explicar. Marta. Hola, Àlex Font, del diari Ara. Tinc un parell de preguntes. La primera és a què es deu aquest augment que heu registrat? No sé si pot ser que cada vegada més inversió de la que arriba a Catalunya es canalitza a través vostre i, per tant, que el que passa no és que tota la inversió estrangera estigui augmentant aquest ritme, sinó que vosaltres, diguem, la canalitzeu més del que ho fèieu abans. Això és la primera pregunta.
I la segona és si considereu que TIC, el sector TIC és indústria, és a dir, quan dieu que dues terceres parts de la inversió estrangera és indústria, això inclou el sector tecnològic, i per tant si podeu especificar quina part d'aquesta inversió estrangera, del 100% que hi ha, és indústria manufacturera. Gràcies. Sí, aviam, els factors que expliquen aquest increment segur que són diversos. Jo diria que part de l'explicació està en el focus d'aquests projectes d'inversió, és a dir, el fet que s'hagi consolidat que dos terços de projectes siguin industrials, jo crec que explica part d'aquest increment, perquè són normalment els projectes que requereixen més acompanyament i diguéssim, que diguéssim donen més sentit a la feina d'acció i de Catalonia Trade and Investment, i per tant en la mesura que hem anat posant el foc en els últims anys en atracció de projectes industrials, és normal també que la participació d'acció cada vegada sigui més important. La segona, i no sé, tampoc sé dir exactament quin pes té cadascun d'aquests factors, és també que probablement el 2021, a part de la bona feina que s'ha fet des d'Acció, segur que alguns projectes que el 2020 no s'havien concretat s'han acabat materialitzant el 2021. I per tant, part de l'increment també és la represa de decisions d'inversió que segur que es materialitzen o que s'han mostrat o que s'han materialitzat a l'any passat. Pel que fa a la comptabilització del sector TIC com a indústria, hauríem de mirar les dades amb més detall, però jo diria que el sector TIC no es comptabilitza com a, diguéssim, part d'aquestes inversions industrials. Per tant, dintre d'aquests 400 i escaig milions d'euros dels 82 projectes materialitzats el 2021, no comptaríem les inversions de les empreses del sector TIC. Per tant, aquí hi hauria una discussió metodològica de fins a quin punt les indústries digitals han de ser considerades com a tal, com a indústria, però diguéssim, estaríem parlant d'una excepció una mica més clàssica de la indústria quan computem aquests dos terços, aquests 400 i escaig milions d'euros del 2021. Sí, en aquest sentit, crec que aquí em requeriria una reflexió més en profunditat i que s'escapa del que és estrictament aquesta anàlisi o aquest estudi que avui presentem i que té a veure amb les fronteres del que efectivament és indústria en aquests moments, entesa tradicionalment com era indústria manufacturera, i la implicació de les noves tecnologies des d'un punt de vista més general, cosa que fa que efectivament hi hagin diferents projectes que puguin caure d'un costat o de l'altre. Per tant, que la distinció, diguéssim, no és tan nítida com podia ser-ho anteriorment. Això d'una banda. De l'altra, respecte al que comentaves de a què es deu aquest increment, jo crec que és multifactorial, segur, i al mateix temps, certament, potser encara no tenim prou perspectiva com per analitzar totes les qüestions de fons, que segur que en els propers mesos i en els propers anys podrem anar veient, perquè, òbviament, la situació post-pandèmia té només un recorregut curt i hem de veure com evoluciona per certificar si algunes de les lliçons que extraiem de l'anàlisi del 2021 tenen un recorregut de futur o no. En qualsevol cas, i dintre d'aquest escenari multifactorial, a mi el que sí que m'agradaria destacar és aquest context propici pel reshoring, no? La relocalització de la producció a Europa, que afecta, òbviament, l'economia productiva, i especialment a la indústria. I en aquest sentit també coincideix això amb els objectius que ens marquem des del departament en general i específicament des d'Acció, no? Acompanyar aquestes inversions, sobretot aquelles de base industrials, perquè coincideixen amb l'objectiu de la reindustrialització del país. Per tant, d'una banda, la proactivitat per part del departament i específicament d'Acció, i de l'altra, un context general que en aquest sentit ens afavoreix, jo crec que expliquen en bona part aquest creixement d'inversions en l'àmbit industrial. Però, en tot cas, insisteixo, veurem en els propers anys, en tot cas,
Els símptomes que avui tenim en relació, no a inversions concretades, però sí interès d'inversions per al 2022, segueixen en la línia del que s'ha esdevingut el 2021. I per nosaltres això és una molt bona notícia, insisteixo, perquè casa perfectament amb el propòsit darrer, que és el de la reindustrialització del país. Sí, aquí Gabriel Trindade d'Expansió. De perspectives del futur, més enllà d'aquests 600 projectes que estan en diferents punts, quines sensacions us transmeten les empreses amb aquest any, amb escenari d'inflació, de trencament de cadena de subministrament? Això pot ser que vagin paralitzant inversions, ja heu detectat que aquestes empreses estiguin patint en aquesta situació. I després, és un tema vinculat a reindustrialització, els sindicats de Nissan han avisat aquesta setmana que es mobilitzaran, que no veuen que estigui avançant gaire el tema de la licitació, de fet no hi ha cap mena de notícia. No sé com valoreu aquesta situació i quina informació ens podeu donar al respecte. Bé, començo per aquesta última qüestió. Sempre hem dit que les premisses fonamentals del procés de reindustrialització de Nissan eren bàsicament tres. D'una banda, la conservació dels llocs de treball, la prioritat número 1. D'altra banda, també la continuïtat industrial, és a dir, que fossin projectes de base industrial. Aquest era un segon objectiu claríssim per part del Departament d'Empresa i Treball i jo diria del conjunt dels agents participants de la mesa de reindustrialització i, finalment, que estigués el màxim possible vinculada al sector de l'automoció, no només pels efectes concrets, directes, que pot tenir una inversió o un projecte d'aquestes característiques per si mateix, sinó de com interactua també amb l'ecosistema de les indústries auxiliars i proveïdores del sector de l'automoció a Catalunya, que òbviament també volem que tinguin aquestes oportunitats de futur en el marc de l'electrificació dels vehicles. Estem convençuts que el layout final, la proposta final, aconseguirà concretar aquests tres objectius. De fet, no només n'estem convençuts perquè hi estem treballant, sinó perquè tot el que tenim avui sobre la taula ens porten cap aquí. És veritat que estem en una fase decisiva, estem en una fase final, que cal que puguem fer la licitació de la gestió del sòl industrial de les plantes que Nissan tenia a Catalunya, però en qualsevol cas estem convençuts de que acabarà bé, acabarà complint aquest triple objectiu. És normal, òbviament, la inquietud, és normal que a mesura que van passant les setmanes i els mesos hi hagi aquesta preocupació per part dels treballadors, dels sindicats, però al mateix temps saben perfectament que hi estem treballant a fons i que en les properes setmanes concretarem aquest resultat final, que torno a dir, estic convençut que serà satisfactori, molt satisfactori, en relació al que ens havíem plantejat inicialment. D'altra banda, dir també que per nosaltres també era important, a banda que estigués connectat en el sector de l'automoció, que també oferís possibilitats de desenvolupament a projectes amb tecnologia i capital propi. Jo crec que aquesta també és una molt bona notícia en aquest sentit. Com saben, hi havia propostes també de captació d'inversió estrangera, precisament al sector de l'automoció aquí, que no es van poder concretar, però hi continuem treballant, més enllà que no es puguin establir a l'àmbit de Nissan. Acció, de fet, té 97 possibles projectes d'inversió en el sector de l'automoció, cosa que demostra la vitalitat també des d'aquest punt de vista del nostre país. I que són inversions que ens han d'ajudar també a fer la transició del sector. Respecte a l'altra pregunta que feia vostè, dir-li que jo crec que és una mica massa aviat, diguéssim, per guiar-nos per sensacions, perquè sovint són contradictòries. Per una banda, sí que diríem que tot el que és la crisi d'Ucraïna i la guerra està tenint un impacte una mica més gran a Europa que al mercat americà, això sí que es pot observar, però per altra banda, com deia el conseller, també obre oportunitats per la relocalització, no? És a dir, que aquestes cadenes de subministrament, que cada vegada són més complexes, cada vegada tensionen més la tresoreria de les companyies, no? Perquè són desplaçaments més llargs en el temps, també són incentius que hem de saber aprofitar de cara a relocalitzar bona part dels nostres proveïdors. Doncs... Però tenim preguntes dels periodistes, doncs... Molt bé, doncs moltíssimes gràcies.